En el Museu d'Art Modern de Cerdanyola i tenim una activació, tot i que ara d'aquí una estoneta hi haurà un festival infantil, però nosaltres estem situats aquí, això és el museu, i aquí tenim el xiringuito que hem muntat al Ràdio Club. Ara farem una mica d'apropat, ens aproparem, aquí tenim el xiringuito del Ràdio Club. I aquí tenim a Lea 3 Bravoeco operant en aquests moments, com el veieu. Alfa 3, aquí el teniu. Alfa, Ràdio, Papa, 59. El Josep Maria, Lea 3 DSX, també Papa, aquí. I el que grava Lea 3 Alfa Yankee Romeo. Aquí estem. 73, igualment, Alfa 3, que... Romeo, Charlie, tal. Equalfa 3, Romeo, Charlie, Hotel. Una mica de publicitat també, del Mercaham, que el tindrem d'aquí 24 a 25 dies. I estem ja a prop. I bueno, doncs aquí estem, com ho veieu, activació del Museu de Can Domènec. Equalfa 5 Delta complete. Equalfa 5 Delta Kilo Romeo 59. 73, muchas gracias. Equalfa 3 Romeo Charlie Hotel, Mike Uniforeco Bravo 088, Museo de Arte de Cerdanyola, de tamañito 08266QRZ. A ver, Charlie Eco, complete, por favor. Charlie Eco, complete, por favor. Eco Alfa 2, Charlie Eco. 59, José Esteban. Bueno, yo deia, doncs aquí estem, aquest és el museu, i aquí tenim el responsable de tot això. Museu d'Arte de Cerdanyola, QRZ. Bueno, doncs ja us enviaré una mica més d'informació d'aquí una estoneta, que fa una calor brutal. Ahir al Delta de l'Ebre i aquí a Cerdanyola, avui al museu.